Completar la remodelació del poliesportiu municipal, ampliant i diversificant l'oferta esportiva amb la construcció de noves pistes multiusos de bàsquet, futbol, vòlei o handbol és un dels compromisos que s'ha compromès a executar el Bloc de l'Olleria en els propers 4 anys de gestió municipal si governa a la localitat. A més, el pàdel i el tenis seran esports que es potenciaran a través de noves infraestructures. Es crearà un espai per al patinatge i es milloraran les instal·lacions d'atletisme. Des del Bloc de l'Olleria també es planteja una reestructuració de les activitats esportives que es promocionen des de l'Ajuntament per a donar cabuda a les activitats d'equips amateurs adults. L'esport no és només una qüestió lúdica, és també una qüestió de salut. Per això, des del bloc, el que anem a fer és possibilitar que qualsevol persona que ho desitgi pugui practicar esport en unes instal·lacions adequades i en uns horaris compatibles. Des de l'Ajuntament farem tot el possible per a que tots els xiquets i les xiquetes de l'Olleria practiquin algun tipus d'esport. Així mateix volem que tots els adults i les persones majors s'animen a realitzar algunes activitats físiques adequades per a ells. Per a aconseguir-ho, dissenyarem una ruta en el poble denominada cardiosaludable, ben senyalitzada i il·luminada, on es puga caminar amb tranquil·litat. Amb l'objectiu de promoure la pràctica esportiva entre tota la població de l'Olleria i per tal de reduir els hàbits sedentaris, des del Bloc de l'Olleria es proposa el disseny supervisat per especialistes d'una ruta cardiosaludable del poble, ben senyalitzada i il·luminada. Una ruta especialment pensada per a aquelles persones però que tenen voluntat de mantindre's en forma. Per tal d'organitzar totes aquestes actuacions, organitzar-les i gestionar la seva capitalització, el Bloc de l'Olleria municipal d'esports, assessor de la regidoria amb representants de clubs i associacions esportives amb les entitats ja integrades a l'actual Consell de Participació Ciutadana i aquelles zones la construcció de a l'Escola Municipal de Pilota són altres dels temes que s'inclouen en les propostes del Bloc de l'Olleria amb les que es presenten a les eleccions municipals del proper diumenge.